57 milions d'euros és el valor econòmic de la xis comissat a Cabrera de Mar. Aquesta informació, a la que ha tingut accés TV Mataró, també confirma on tenien els bidons de combustible i les llanxes per fugir. Bon vespre. Tota aquesta informació que ha pogut aconseguir aquest mitjà d'aquí uns instants en aquest Mataró al dia, que ens porta, però, d'altres notícies. Per exemple, Judit Peñaranda, Òmnium Mataró distingeix al pedagog Joaquim Arenas. Sí, l'associació ha reconegut el seu rol a l'impuls de la immersió lingüística, però també la seva trajectòria pel que fa al compromís amb la cultura i amb la llengua catalana. Arenas ha rebut nombrosos premis, entre ells la prestigiosa Creu de Sant Jordi, però assegura que el d'avui, aquí a Mataró, a la seva ciutat natal, és el més entranyable i inesperat. Un acte que, com veieu, acaba d'acabar. De seguida en donem més detalls. I d'altra banda, Laura Serra, també passarem per l'aula de teatre. Exacte, Francesc, hem vingut a l'aula de teatre a veure com es respira aquest ambient ja de final de curs, però sobretot a parlar del curs vinent, 2024-2025, i és que just ahir diumenge es tancaven les preinscripcions per a aquest nou curs, que han tingut molt d'èxit. És per això que hem pogut veure no només com és un dia normal a l'aula de teatre, sinó a més hem pogut parlar-ne amb la seva directora i també amb altres protagonistes. A seguida us ensenyem. Dos punts, per tant, per sortir avui al carrer i d'altres titulars que els portem a continuació. L'Escola d'Educació Especial L'Arboç queda aïllada perquè no compta amb la parada del metrobús ni tampoc amb cap accés adaptat per als vianants. Així ho lamenta la comunitat educativa del centre. El PSC torna a guanyar unes eleccions a Mataró i ja en porta 8 de consecutives. Aquest cop ho fa dins el marc de les europees. El futur del bàsquet maresmenc està en bones mans. Èxit en el Campionat de Catalunya de la Federació Catalana de Bàsquet, celebrada a Mataró. De posar Mataró al dia. L'aixís comissat a Cabrera de Mar tindria un valor de mercat de 57 milions d'euros. Segons ha pogut saber TV Mataró aquest mateix matí. De fet, segons informacions a les quals ha tingut accés al mitjà, l'objectiu dels narcotraficants era descarregar la droga amb dues llanxes a la platja situada a la banda oest de la Riera d'Argentona, on tenien 40 bidons amb 24 litres de combustible, cadascun preparats per reomplir els dipòsits de les embarcacions i fugir. Fins a 8 tones d'aixís seria la quantitat comissada pels Mossos d'Esquadra i el Servei de Vigilància Duanera de l'Agència Tributària en el desembarcament que va intentar tenir lloc divendres passat a Cabrera de Mar. Segons ha pogut saber TV Mataró, es van intervenir més de 200 fardells, els quals tindrien un valor de mercat que rondaria els 57 milions d'euros. En aquesta maniobra hi van participar un parell de llanxes pneumàtiques, les quals pretenien descarregar la droga a la platja situada a la banda oest de la Riera d'Argentona, just darrere del centre
centre comercial de Cabrera, on hi ha establiments com un supermercat i diferents grans superfícies de bricolatge. En aquesta zona de la costa era on els narcotraficants tenien preparats diversos bidons de combustible per poder omplir els dipòsits de les dues llanxes que van fer servir. L'objectiu era arribar fins aquí, descarregar la droga, omplir els dipòsits i fugir. El tema és que van ser sorpresos pel servei de vigilància duanera i va ser llavors quan va començar una persecució a alta mar. Al final, només es va poder interceptar una de les dues llanxes, la qual va ser traslladada fins al port de Palamós, on hi és encara avui dia. L'altra va aconseguir fugir. A hores d'ara encara no s'han pogut detenir les persones implicades. La investigació assumida per la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra continua oberta. L'escola d'educació especial L'Arboç queda aïllada de la resta de la ciutat perquè no compta amb la parada del metrobús ni tampoc amb un accés adaptat als vianants. La comunitat educativa del centre lamenta que l'única via per arribar al centre a banda del transport escolar és el vehicle privat. La porta principal de l'Escola d'Educació Especial L'Arboç veu arribar cada matí a les 9 i cada tarda a les 5 un total de 8 autobusos de transport escolar. Arriben coordinadament un darrere l'altre i a poc les educadores ajuden els 48 alumnes a anar entrant al centre. És un procés elaborat però molt ben organitzat i que es realitza en uns 20 minuts. A banda del vehicle particular, es tracta però de l'única via que tenen les famílies de portar els seus infants al centre, i és que l'accés al carrer de la Pagesia, situat entre l'autopista, la carretera de Valldeix i Vallveric, és inexistent tant en transport públic com a peu. Les famílies que no disposen de cotxe adaptat per als seus fills es veuen obligades a travessar trams que no estan habilitats al pas de vianants, una situació que manté el centre aïllat de l'accés i l'activitat de la ciutat. Per arribar aquí només tenim l'opció de venir amb cotxe o l'alumnat amb el transport escolar, que sí que el té, però és un transport escolar que té només un horari de les 9 del matí i el de les 5 de la tarda, que és quan marxa. No? En tota la franja del mig, des de les 9 fins a les 5, no passa cap autobús o cap autobús del nucli urbà de Mataró o cap transport públic, ni per professionals, ni per famílies, ni per gent voluntària o gent de pràctiques que pugui venir aquí a l'escola. I això dificulta la dinàmica de l'escola. Sí que hi ha gent atrevida que ve a peu, però per venir a peu fins aquí s'ha de travessar la carretera. O es ve per baix, per la carretera de Mata, i s'han d'anar travessant les rotondes a peu, o també es ve per la riera d'aquí darrere de Vallveric, però també hi ha un tros des de la carretera que surts des del nucli de Mataró fins a arribar a lo que és la riera, també has de travessar per la carretera. I clar, el nostre alumnat va amb cadira de rodes i una família, si ha de després anar cap al nucli a buscar un autobús, aquests trossos són molt perillosos. El Consell Comarcal del Maresme es fa càrrec de les 8 rutes de transport escolar. Fins a l'escola hi arriben 2 autobusos des d'altres punts de Mataró i altres línies des de Malgrat, Arenys, Premià i Tiana. Aquests són els trajectes programats habituals, però per fer qualsevol sortida, l'escola es veu obligada a contractar transport privat, un lloguer que resulta molt costós i una despesa de la qual se'n fa càrrec l'Associació de Famílies de l'Escola. Venimos nosotros en coche, somos los únicos que venimos a este cole, pero bueno, los demás papás sí que es verdad que necesitan el transporte y bueno, necesitarían el autobús, tanto los padres como los profesores, profesorado del colegio. Y ahora, por ejemplo, para el verano, para el casal, hay muchas familias que se quedan sin poder venir porque no hay transporte. Aparte, los ayuntamientos no nos ayudan a ninguno y este año, por ejemplo, el año pasado sí que pusimos transporte el AFA, que lo pagamos nosotras, pero este año no podemos tampoco, con todo. Así que este año hay muchos papás que no van a poder traer a sus niños porque no tienen cómo venir. Nosotros vivimos en Montgat. Hace 5 años que vivo en España y cada mañana corro el coche para llevar a Luis y a la noche, enfin al fin del día, corro el bus y voy a recuperarlo en la parada de bus en Montgat. Cada uno es mucho tiempo, como ves estoy en una reunión al mismo tiempo, empezó el trabajo, mi novia también trabaja y son momentos complicados. Por ejemplo, este mediodía vamos al hospital. Vamos a quitar el trabajo los dos, venir a buscar a Luis, después ir al hospital y esta tarde, como hacemos, no vamos a llevar a Luis otra vez a la escuela.
se va a quedar con nosotros. El Consell Comarcal del Maresme proporciona el transport escolar als alumnes durant el curs, però les setmanes de casal d'estiu passat Sant Joan i fins les Santes queden excloses d'aquest període. L'any passat, l'Associació de Famílies es va fer càrrec de la despesa que representa el transport durant aquesta activitat fora del curs, però aquest any l'associació veu impossible fer front a aquest import. Tot i haver demanat ajuda als seus respectius ajuntaments, algunes famílies no podran portar els infants al casal aquestes pròximes setmanes d'estiu. La presentació avui de la nova oficina contra les ocupacions ha anat acompanyada d'una sessió formativa sobre aquest fenomen a càrrec del magistrat del Tribunal Suprem, Vicente Magro. La xerrada, que s'ha fet a través de videoconferència, ha tingut lloc aquesta mateixa tarda a la seu del Col·legi d'Advocats de Mataró. Al mitjà, l'alcalde David Bote i la regidora de Seguretat, Núria Moreno, han explicat els detalls d'aquest nou servei d'atenció als veïns i comunitats afectades per les ocupacions. Una oficina que es posarà en marxa el 28 de juny i que dona compliment a l'acord d'estabilitat que va signar el PSC i el PP. 8 mesos després que el PSC i el PP signessin un acord d'estabilitat que comprometia el govern en minoria de Mataró a posar en marxa una oficina antiocupes, aquest dilluns l'alcalde David Bote i la regidora de Mataró Segura, Núria Moreno, han presentat oficialment el nou servei. Una roda de premsa que s'ha vist interrompuda pel Sindicat de l'Habitatge de Mataró, que ha volgut manifestar d'aquesta manera la seva oposició a un xiringuito, han dit, que servirà per normalitzar els desnonaments de famílies vulnerables que no poden pagar el lloguer de casa seva. Tot i que la policia local disposa des de l'any 2017 d'una unitat específica que té les demandes ciutadanes relacionades amb les ocupacions, la nova oficina d'atenció i intervenció, que es posarà en marxa el pròxim 28 de juny, pretén unificar i coordinar millor uns serveis que ja existeixen per atacar aquesta problemàtica. La creació d'aquesta oficina antiocupa o d'orientació i d'ajuda a aquells que pateixen les conseqüències d'aquestes ocupacions conflictives. No només volem seguir evitant, no només volem seguir dotant a la policia de les eines més eficients, sinó que també volem estar al costat de les comunitats que pateixen conflictes de convivència, problemes de seguretat deguts a aquestes ocupacions més problemàtiques. Un nou servei que vol actuar d'una forma més transversal i posant el focus en la convivència comunitària. Actualment ens estem centrant en aquelles ocupacions que realment estan donant una alta conflictivitat a les comunitats de propietaris, que tenen problemes de seguretat, problemes de trencament de la convivència i que, per tant, aquí justament aquesta oficina està molt abocada a donar aquest suport perquè intentar doncs, oferir la màxima informació, la màxima acompanyament des de tots els serveis i des de les diferents mirades del propi Ajuntament. La principal novetat és la posada en funcionament d'un servei d'orientació i informació jurídica que anirà a càrrec dels lletrats especialitzats designats pel Col·legi d'Advocats de Mataró. Un suport jurídic que va adreçat a veïns i comunitats de propietats que siguin víctimes d'ocupacions conflictives, que serà itinerant, ja que es portarà a terme a l'espai Mataró Connecta dels barris de Rocafonda, Cerdanyola i el Centre. Tot i que no ha participat directament a la presentació, el portaveu del PP sí que ha reivindicat que l'oficina, a banda de donar compliment a un acord signat amb un dels dos socis de govern, ha de servir perquè l'Ajuntament sigui més proactiu davant aquests casos. Nosaltres volem una ciutat on els veïns de Mataró, i aquest és el compromís que vam adquirir quan ens vam presentar a les eleccions municipals, visquin en una ciutat tranquil·la, segura i on puguin sortir de casa sabent que els seus pisos no seran ocupats. A dia d'avui, Mataró té un greu problema amb les ocupacions conflictives. I això és el que volem aturar amb aquesta oficina, ser proactius i no reactius amb l'atenció de la lluita contra les ocupacions i poder donar un servei als veïns de Mataró que se senten desemparats per l'administració. Ni David Bote ni Núria Moreno no han volgut donar xifres concretes sobre ocupacions i únicament han detallat que en relació a l'any passat el nombre d'actuacions de la policia local en aquest àmbit s'ha reduït un 30% i que les queixes veïnals per conflictes relacionats amb habitatges ocupats ha disminuït un 20%.
El portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Mataró, Carlos García, ha participat avui a l'espai de l'entrevista de Mataró Ràdio. Entre d'altres temes, García ha parlat sobre els gratacels de la Torre Barceló. De fet, ha estat molt crític amb aquest model urbanístic i la política d'habitatge. Segons el portaveu CUPAIRE, des del govern els han dit que aquest model farà pujar la renda de famílies de Mataró. García ha assegurat que la renda dels mataronins no s'incrementa important rics a fora. També s'ha referit a les queixes de l'escola Joan Coromines perquè fa anys que esperen un nou edifici. Carlos García ha assegurat que presentaran una proposta amb els pressupostos municipals perquè l'Ajuntament tiri endavant el projecte de la nova escola i després passi a la factura a la Generalitat. Ho hem d'entendre sense pal·liatius com un fracàs de ciutat. I és així. Així també ho hem traslladat, evidentment, al govern i nosaltres hem dit que no ens agrada aquest macroprojecte ni tota la sèrie de torres que s'hi construiran al voltant, perquè al final no són habitatges protegits i no són habitatges per a tothom, sinó que són habitatges que tindran un elevat cost i que ni tan sols seran de lloguer. I quan hem parlat amb el govern ens hem trobat fins i tot respostes com que aquest projecte era positiu, perquè pujarà la renda de Mataró. Però nosaltres diem, escoltin, pujar la renda de les famílies de Mataró no és importar rics de fora que vinguin a viure a la Torre Barceló. Pujar la renda de les famílies de Mataró és fer polítiques que generin ocupació, és garantir un habitatge digne per a tothom, és que puguin desplegar el seu projecte de vida. El que hauríem de fer des de Mataró, en primer lloc, és pressionar el Departament d'Educació, no dubto que s'hagi fet, però s'han d'assumir també responsabilitats i davant d'aquesta situació fins i tot l'Ajuntament tindria el deure d'avançar-se en el projecte, començar a tirar-lo endavant i després passar comptes, si cal, amb la Generalitat. És una de les propostes que nosaltres farem de cara als propers pressupostos. El Marina Day al Port de Mataró, celebrat durant tot el dia de dissabte, ha estat marcat pel vent. El recinte portuari s'ha omplert de gent durant una jornada festiva marcada per aquest fort aire que ha impedit, de fet, que es realitzessin part dels testets de mar previstos. Que el port és una via de passeig pels mataronins és un fet que es nota diàriament i encara més en cap de setmana. Si hi afegim que hi passen coses, el recinte portuari esdevé un punt d'interès per la ciutadania de Mataró i Rodalies. Aquest dissabte, el port de Mataró s'ha adherit a la jornada festiva dels ports catalans, conegut com el Marina Day, i ho ha fet amb una jornada que s'ha viscut dins i fora l'aigua. Les activitats sobre terra ferma s'han concentrat a la tarda i, com ha passat durant el matí, han tingut el vent com a protagonista. Ha estat una llàstima perquè durant el matí algunes activitats s'han hagut de suspendre per excés de vent, altres han pogut sortir, com el rem, i s'han pogut fer alguns tastets, algunes sortides en barca. Els mataronins baixen a fer el vermut, a dinar, ara estem amb els berenars i hi ha un públic familiar molt maco. I a nosaltres ens agrada molt que vinguin i ara el que volem és que es mullin una miqueta i que facin la descoberta de totes les activitats de mar. Avui no ha estat el millor dia, però qualsevol altre poden venir i provar-ho. Les terrasses i l'interior dels bars i restaurants del port que oferien tapa i copa a 5 euros han estat lloc de xupluc pels visitants, mentre els més petits podien gaudir de l'oferta habitual del port, però també d'una sèrie d'activitats per tal d'aprendre jugant amb diferents tallers de reciclatge, manualitats i coneixement del medi. L'associació Mestres del Gai Saber han representat el Ball de Gitanes davant l'atenta mirada dels visitants. Una actuació que ha finalitzat amb la cercavila de la Mulassa pel recinte portuari, unes activitats que segueixen remarcant el fet que el port és la porta al mar de la capital del Maresme. Bueno, com deies, el port no és que estigui obert sempre, sinó el port és com un barri més de la ciutat. És un dia important, perquè quan està el Marina Day és com ja triem aquí l'estiu
tenim aquí la temporada de platges, però també tenim aquí la temporada de port, la temporada de restauració, tenim la temporada d'esports nàutics, a més aquest any crec que venen moltes novetats. Aquest any hem tingut noves activitats, com el parasailing, banana, l'associació Rema contra el Càncer, que aquest matí han portat els Dragon Boats, que són aquests vaixells amb un mascaró en forma de drac, i que la idea és que aquest estiu puguin estar aquí oferint els seus serveis, tant en col·laboració amb l'Hospital de Mataró com perquè qui vulgui fer una sortida i provar a remar en una embarcació com aquesta. Excepcionalment i aprofitant la rebaixa del nivell d'emergència per sequera, el port ha pogut posar en marxa durant la tarda de dissabte la font, una acció que s'ha pogut portar a terme perquè la font disposa d'un circuit tancat de recuperació i tractament de l'aigua i actualment els dipòsits estan plens, però que si no relaxen les mesures no repetirà perquè caldria la reposició per les pèrdues d'aigua. Hem passat un nou diumenge electoral, en aquest cas de les eleccions europees, i ara volem repassar com ha quedat tot plegat. El que començarem fent és veient el resultat a escala europea. És el que veu a continuació. El Partit Popular Europeu ha aconseguit 186 eurodiputats, seguit dels socialdemòcrates per 135 diputats. I en tercera posició, això sí, perdent suports, trobem el grup dels liberals amb 79 eurodiputats, seguit ja dels reformistes amb 73. Què vol dir això? Això vol dir que les forces clàssiques conserven, en aquest cas, els tres primers llocs i que podrien formar govern i, per tant, les forces més nacionalistes no ho aconseguirien, tot i l'augment que han obtingut en els seus respectius partits. Si això ara anem tornant a poc a poc i ho mirem a escala estatal, a escala espanyola, els resultats han sigut els següents. Molta igualtat entre el PSOE i el Partit Popular. De fet, ja ho podem veure, 4 punts de diferència, 2 eurodiputats entre un i altre, els 22 i els 20. Vox, com a tercera força, arribant quasi al 10%, i aquí també el que destaca és la divisió de Podemos i Sumar, que per tant han quedat també trencades les forces respecte als darrers comicis. Marxem ara a Catalunya, tornem mica en mica cap a Mataró. Els resultats són els següents. Guanya de forma clara el PSC, de fet, els socialistes que s'han imposat a les 11 primeres ciutats catalanes. En aquest cas, amb el 30,63% dels vots, molt lluny ja queda Junts, que és la segona força, amb el 18%, i Esquerra és la tercera, també molt a prop del PP, del Partit Popular, amb el 14%, pràcticament 15%, i pràcticament el 14% dels suports. Ara sí, anem cap a Mataró. Què ha passat? Doncs que guanya novament el Partit Socialista i ho poden veure que amb molta diferència, tot i que ha perdut vots, segueix sent la força majoritària. És més, ha guanyat totes les eleccions del 2019 que s'han fet en diferents eleccions i que s'han votat des de Mataró. En aquest cas, estem parlant de 8 convocatòries consecutives on guanyen a Mataró els socialistes i han vençut en tots els barris tret de dos, on ha guanyat Junts, que és el centre i l'Eixample. La resta, en tots els barris, hi ha aconseguit guanyar el Partit dels Socialistes. Més dades interessants. El PSC ha clavat els resultats pràcticament del 2009, que és just abans del procés. Com els comentàvem, doble en vots, perquè han aconseguit 12.002 Junts, que han obtingut 6.053 dades exactes. I en aquest cas, tal com veiem també en les altres eleccions, o en aquest cas en les eleccions o en els vots a Catalunya i a Espanya, Comuns i Sumar s'han dividit, en aquest cas, els vots. Els separen només 63 vots d'aquests 1.681 als 1.618. Qui desapareix és Ciutadans, que passa dels més de 5.000 vots als només 203 vots a la ciutat de Mataró. I acabem amb la participació, també la capital de la comarca maresmenca, i és que, com podem veure, ha estat un 42,78%, i aquí hi ha ara aquesta segona gràfica, que veuen que s'enfila bastant més que la resta. Recordin que el 2019 les eleccions europees van caure el mateix dia que les eleccions municipals i que, per tant, la participació va pujar exponencialment. Per fixar-nos en unes dades on només es votés eleccions europees, marxem, per exemple, al 2014, on va ser un 4 punts per sobre, però bastant similar, i, de fet, en aquest cas, 2009 i 2004 encara van ser una mica inferiors. Per tant, s'ha mantingut aquesta baixa participació a les eleccions europees. El que volem saber ara és com s'ha viscut la jornada electoral en els vots des de primera hora i en diferents espais.
La jornada electoral per decidir el futur immediat de la Unió Europea ha començat amb poques cues. De fet, la primera en votar no és la primera vegada que estrena un comici electoral a l'espai Mataró Connecta. Ella era un dels 89.677 ciutadans de Mataró que des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre han exercit el seu dret a vot en algun dels 34 col·legis electorals. Unes eleccions que arribaven un any després de les municipals, sense haver interpretat encara el resultat de les autonòmiques i on l'abstenció ha estat protagonista. Però, precisament, alguns d'aquests electors han destacat a TV Mataró que el que preval en totes aquestes cites, tinguin l'abast que tinguin, és poder exercir el dret a vot. És molt important exercir els nostres drets, això ja per principi fonamental en la democràcia i europea sobretot. Bueno, ir a votar es un placer, porque uno define los que nos van a gobernar, ya sea acá en España o en la Unión Europea. L'electorat mobilitzat durant la jornada de diumenge reivindica que Europa tingui més pes i ja no només els ciutadans, sinó que els estats també s'ho creguin. Quan es va adherir una mica la filosofia europea era això, no? Que els diferents estats cedissin sobirania, per dir-ho així, en favor d'Europa. A la pràctica veiem que ningú vol deixar anar poder i no està succeint. El que s'ha pogut veure durant la jornada és que els indecisos són molts, fins al moment d'agafar una de les paperetes, o més enllà. La veritat que he estat mirant-me les paperetes una bona estona i m'ha costat molt decidir-me. M'he decidit, però, vamos, potser tornés a entrar ara, no votaria el mateix. I sempre n'hi ha que potser no té clar qui, però sí el per què. A veure si s'ha arreglat el sol, millor, perquè t'ha fet una merda. O potser ni això. El que jo puc ser és que, vamos, compleixen res i menys del que és el programa, així que sí, realment penso que intervenim poc. O sigui que és, ara ja és més un peripel venir aquí a actuar, perquè realment ells ja tenen el seu pla fet. Ara el que molts es pregunten és, seran aquestes les últimes eleccions d'aquest 2024? Òmnium Mataró ha distingit aquesta tarda el pedagog Joaquim Arenas. Marxem a l'Ateneu de la Fundació Iluro amb els nostres companys Pere González i Judit Peñaranda. Judit, l'associació ha volgut reconèixer el seu rol en l'impuls de la immersió lingüística. Just abans, quan connectàvem, comentaves que estava a punt d'acabar aquest acte. ...oberta, que donava oportunitats... Sí, el mestre i pedagog Joaquim Arenas és reconegut com un dels pares del model d'escola catalana i és per això que avui rep la distinció Òmnium Mataró 2024, precisament pel seu rol en l'impuls de la immersió lingüística, però també per la seva tasca i compromís en la cultura i a la llengua catalana. Arenas ha rebut nombrosos premis i distincions, entre elles doncs, la prestigiosa Creu de Sant Jordi, però assegura que el d'avui és el més entranyable i inesperat que a més recull a la seva ciutat natal. De la llengua com un nervi. Ho sabem que l'ús social del català... És de les distincions que he rebut la més entranyable, perquè jo vaig néixer a Mataró. Soc fill de Mataró, vaig aprendre les meves primeres lletres a Mataró i bueno, després ja vam marxar de Mataró, però suposo un fet molt entranyable i inesperat. Mira, hi ha una cosa molt important, que és que s'ha fet una gran tasca de resistència. Però no hem triomfat, no ho podem confondre. Hem avançat molt, però en aquest moment es passa un mal moment, perquè hi ha vingut molta immigració, que esclar, 1.600.000 persones, no, a Catalunya no les pot engolir totes, però crec que nosaltres convicció, el secret està convençut, convicció, ganes de treballar i saber que sense llengua no hi ha país. Llengua.
L'acte de reconeixement ha tingut lloc aquí a la primera planta de l'Ateneu de la Fundació Iluro. Ha plegat més d'un centenar de persones. L'acte ha comptat amb un acompanyament musical i hi ha participat Irene Rigau, la consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya entre els anys 2010 i 2016, Xavier Antic, el president d'Òmnium Cultural, que just ara està acabant el seu discurs, i també Laia Nonell, la presidenta d'Òmnium Maresme. Hem decidit premiar en Joaquim Arenas per la seva tasca en defensa de la llengua i la cultura catalana, molt especialment per l'àmbit lingüístic. En Joaquim és pedagog i és considerat, doncs, juntament amb altra gent, no? Evidentment és una tasca col·lectiva, però és un dels pares de la immersió lingüística, i per nosaltres, doncs, era una manera, a banda de reconèixer la seva tasca, de remarcar també la importància que creiem que tenir una immersió completa en l'educació catalana, perquè l'escola sigui un espai de cohesió social també. I qui va poder col·laborar. No va permetre que el franquisme marqués el destí de l'escola d'aquest poble. I no poder... Aquesta és la 28a edició d'aquesta distinció anual d'Òmnium Mataró i d'Òmnium Maresme. De fet, va començar l'any 1997 i els primers en rebre-la van ser els capgrossos de Mataró, i des de llavors ha anat distingint diverses persones de l'àmbit cultural, social i també entitats. De fet, l'any passat va ser el torn de la mestra i escriptora Lola Casas, i ara qui l'ha rebut ha estat Joaquim Arenas. Un acte que està tenint lloc en aquests precisos instants. Judit, gràcies. Per altra banda, l'aula de teatre ha tancat aquest diumenge el període de preinscripcions per al curs que ve, batent un rècord de sol·licituds, un increment que s'ha fet notar especialment en els grups infantils i juvenils. Les nostres companyes Júlia Montfort i Laura Cera han estat aquesta tarda a l'aula. Són dies de corredisses, d'anar amunt i avall pels passadissos de l'aula de teatre, i és que s'apropa al final de curs d'aquest curs 2023-2024, i això vol dir que molts processos creatius també culminen, arriben al seu punt d'inflexió, s'ensenyen els uns als altres i es mostren al públic. Però si s'acaba el curs també vol dir que està a punt de començar-ne un altre, un curs que serà tot un èxit, com acostuma a ser l'aula de teatre, però amb un boom de preinscripcions que han rebut fins just aquest diumenge, que és quan es tancava aquest termini. Cristina Navarro, directora de l'aula, com estàs? Hola, molt bé. Contents, contenta, suposo, per aquest boom de preinscripcions que heu tingut, especialment amb els més petitons i els joves. Sí, i també amb el grup de grans, eh? Molt contentes estem. Sí, ara, en aquests moments, estem comptabilitzant la demanda que hi ha hagut, sí, perquè es va tancar ahir, i estem mirant a veure quins grups són els que hi ha més gent, quins grups s'ha de fer sorteig, quins grups poden entrar tots, però hi ha més demanda que places. A què atribuïu aquest augment de la demanda? Jo crec que són un conjunt de coses. Jo crec que l'escola és una escola ja històrica, que la coneix molt la ciutadania de Mataró, també perquè és una escola que amb el temps ha anat creixent de portes en fora, és a dir, no és una escola que està tancada aquí a les quatre parets, sinó que surt amb molts projectes de ciutat. Jo crec que trepitja els instituts i trepitja les escoles amb tots els projectes que tenim. I també, a part de tot això, no, que jo crec que l'aula, amb els 38 anys de vida, crec que s'ha convertit en un projecte de ciutat, és a dir, la gent se l'estima, i això ho notem quan venen aquí, que ens ve gent de fora. Però també hi ha un altre requisit, que és que el teatre, per poder estudiar teatre, d'una manera natural, sempre ho dic això, eh? T'obliga a treballar aspectes que no es treballen enlloc més. L'escolta, el poder parlar dels teus sentiments i de les teves emocions, poder tenir un espai on treballar i on equivocar-te i tornar a començar i no passa res. Treballa en equip, no? Que el teatre no el fa un de sol, el fa un equip de persones. I que al costat també hi ha els invisibles, que jo sempre dic, que són el professorat, els tècnics, els acomodadors. És una gran família, és un gran equip que junts podem tirar un projecte endavant. I crec que aquest espai els joves el necessiten, més que mai. Nil, bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé.
Ets professor de l'aula de teatre, ja fa temps que hi ets per aquí. Suposo que has pogut veure moltes generacions créixer amb el teatre, no? Doncs sí, més justament avui ens hem ajuntat dos grups perquè acabem el curs ja i veus persones que havies tingut fa uns anys i que van creixent i que van passant cursos i doncs fa molta gràcia, la veritat. Són molt petitons aquests que tenim aquí, aquests dos grups. Quants anys tenen? Sí, aquests són els més petitons a l'aula, són de 6 anys fins a 9 anys. I què feu amb ells? Perquè abans parlàvem amb la Cristina Navarro que el teatre sovint va molt més enllà d'interpretar, no? Clar, tota la part d'expressió, de joc, de desenvolupament, treballem moviment, cos, veu, intentem com ajuntar totes aquestes disciplines per tal que ells aprenguin a fer teatre, a jugar, a desenvolupar-se dins d'un grup també. Com ara estan fent un exercici, per exemple, que no han fet mai junts, aleshores... Això sembla molt maco, però requereix d'hores i de feina i de treball, al final. Què creus que els aporta o què veus que els aporta el teatre en el seu dia a dia? El que veiem és que, al final, els infants es passen molts dies a l'escola, moltes hores, i al final venen aquí i tenen un espai per expressar-se, per jugar, per provar coses, i és un espai, és un lloc on sempre expliquem on no es jutgen els fets. Venim a provar, venim a fer coses, aleshores... Vens a fer. Si a vegades les coses van més bé, doncs van molt bé. Si no tant, doncs és un espai d'experimentació i al final crec que és una de les coses que amb ells els agrada i que els motiva a seguir venint i passar-s'ho així de bé, com s'està passant ara. Frida, Bruna, com esteu? Bé. Bé. Com és que feu teatre vosaltres? Per què heu decidit venir a l'aula? A mi van escriure els meus pares i van dir si toca, toca i si no, no. I tu, Frida? Perquè... Ja fa uns anys que hi vinc i m'està agradant molt i perquè així aprenc més a moure'm. Recomanaríeu a nens i nenes que ens estiguin mirant que s'apuntin a l'aula? Sí. Per què? Per què els recomanaríeu? Perquè és una cosa molt, molt guai. Jo al principi no volia fer-ho, però val la pena provar-ho. Qui també ha tancat ja preinscripcions a cara al curs vinent és l'Escola Municipal de Música de Mataró, un centre que actualment compta amb uns 1.500 alumnes, també de totes les edats, i que, a més, començaran el curs amb novetats, ocupant la tercera planta de la nau Minguell. Han estat repartits per molts centres educatius des que van començar a fa 15 anys. L'Escola Municipal de Música de Mataró en feia bandera, tot i que aquest fet implicava muntar i desmuntar aules i traslladar material i instruments contínuament. En paral·lel, la nau Minguell ha anat creixent i l'Ajuntament ha anat cedint cada vegada més espai d'aquest equipament a l'Escola de Música. Tot i que els grups d'infants continuaran en centres com el Centre Cívic del Pla d'en Boet o les escoles Montserrat Solà, Enxaneta o Antonio Machado, de cara al curs vinent, l'escola ocuparà la tercera planta de la nau Minguell. Poder comptar amb un edifici que estigui així com està aquest, que està preparat per nosaltres, insonoritzat, és una cosa que ens va a favor. De fet, una de les novetats pel curs vinent és que ens consolidem a la nau Minguell com el nostre edifici i ocupem també la tercera planta. Hi haurà tres espais nous, hi haurà un dels espais que és molt gran, on podrem oferir un espai per també fer grans formacions o per fer concerts. Vull dir que estem molt contentes perquè ara la nau Minguell serà tota de l'Escola de Música. Els conjunts musicals són l'eix vertebrador de l'Escola de Música. De fet, asseguren que entenen la música des d'aquesta perspectiva grupal. Hi ha alumnes des dels 2 mesos fins actualment als 87 anys, malgrat que no hi ha edat per aturar el ritme. Entenem la música des d'un dret i des de poder-la gaudir en grup. Per tant, l'eix troncal de l'Escola de Música són les assignatures i els conjunts més grupals. De fet, les classes d'instrument també es fan en grup. No es fan classes individuals fins que no tens un cert nivell o et vols fer una preparació per accedir a un grau superior. Però una de les assignatures de l'escola és que entenem la música des del conjunt i des de viure-ho i compartir-ho i aprendre i somriure i estar contenta i jugar i divertir-te en conjunt. A més dels cursos de setembre a juny, l'Escola Municipal de Música de Mataró també ofereix cursos de curta durada per fer petits tastets d'instruments o formacions específiques, com ara el massatge amb cançons de falda per nadons que s'està oferint. L'escola té 1.500 estudiants, comptant els alumnes dels projectes de música i comunitat, que són els del projecte d'escoles orquestrals i el programa Música Acció. Les festes de barri continuen aquest cap de setmana. De fet, hi ha hagut cotxes clàssics, caminada nocturna i batucades. L'Havana, Vistalegre o el Pla d'en Boet estan de festa i organitzen desenes d'activitats amb els seus veïns.
Aquest cap de setmana ni el vent ni la pluja han aconseguit canviar massa els plans dels barris que estan de festa major. A l'Havana, per exemple, ha tornat la trobada de cotxes clàssics al Passeig Marítim. La 12a edició ha comptat amb joies automobilístiques de fa un grapat d'anys. Els seus organitzadors, el Club Maresme Clàssics, expliquen que el més important és que estiguin ben conservats. En aquest club realment té cabuda tot aquest tipus de vehicle. No valorem quin és un i quin és l'altre, sinó que volem que tothom que estigui un cotxe en condicions, que tingui l'edat que ha de tenir, i el millor possible, i l'acceptem. Pues mira, podem veure des d'un Jaguar E-Type, de Renault 8, a 1430, els típics 600, ell ens porta un Mac, un Dodge 3700 GT, i tenim un 5 amb altra vaguera. Tenim cotxes com el 1200 Bocanegra, tenim un camió, tenim un camió, un Volvo del senyor Jordi Llop. Dissabte a la nit ha estat el torn de la Marxa Nocturna de Vistalegre, una iniciativa que ha arribat a les seves 18 edicions i que ha comptabilitzat pràcticament 600 participants, el que representa un 40% més que les marxes anteriors. Tenir aquesta marxa per nosaltres és molt important perquè té un caràcter molt familiar, molt de colla, que és una mica l'esperit que tenim aquí al barri. Aquest any, amb el 40 aniversari, hem fet el canvi, hem sortit des d'aquí, des del camp de futbol, que ha estat una sortida espectacular. Tenim uns vídeos d'allò de tota una marea humana que s'hi ha volgut sumar i que ha volgut il·luminar la muntanya, per això aquest any anem de blanc. I un cop acabat, per tots els participants, recompensa, una entrapa de botifarra. Aquesta ha estat una de les primeres activitats de la Festa Major de Vistalegre que concentra les activitats el pròxim cap de setmana amb actes especials per la celebració dels seus 40 anys. Al seu torn, el Pla d'en Boet ha volgut omplir-se de música. Un total de 8 batucades s'han trobat al centre de Mataró i han caminat fins davant del pavelló Eusebi Millan, una trobada encapçalada per la boe tocada que ha marcat el ritme de la cercavila. La música electrònica mataronina s'ha reivindicat aquest dissabte en el primer Permutec. És una cita sorgida des de dins de la colla castellera dels Cabrossos i que vol aprofitar el talent i l'interès local per iniciar un trajecte de llarg recorregut. El primer vermut electrònic ha tingut 3 discojocs amb accent mataroní. Ni el vent ni el molest plomall que acompanya les llavors dels plataners de l'escorxador han pogut evitar l'èxit de la primera edició del Vermutec, una iniciativa sorgida des de dins de la colla dels Capgrossos de Mataró i que ha volgut portar la música electrònica a les portes del seu local. Sobretot amb l'enfoc volíem buscar de preus populars, de que tothom vingués i fora d'això es sentís còmode. I un dia en una festa vam dir, escolta, per què no ho fem, per què no ho organitzem? I és allò que mai acabes de fer el pas i fa poc vam decidir tirar-ho endavant i al final hem aconseguit fer alguna cosa bastant xulo, jo crec. La intenció és aquest primer any fer l'opening, que és ara, un closing, que és el setembre, i estem mirant si el juliol per Santes ens ubiquen entremig de Santes. Seria el primer any, si funciona i té bona acceptació, que de moment sembla que sí, que hem de començar a fer almenys un cada mes l'any que ve. La primera edició, a més de tenir l'accent mataroní a l'organització, el tenia als plats. 3 discjòqueis mataronins han estat els encarregats d'amenitzar la vetllada d'aquest dissabte. Primer amb DJ Sala, després amb DJ Turú i, per tancar, amb DJ Hochi. En una miqueta al Maresme hi ha molta cultura de discjòqueis, de fet n'hi ha hagut molt i ara torna a haver-hi molta, en diferents gèneres, en diferents estils i situacions, però s'està molt bé. De fet, hi ha 2 discjòqueis que són també d'aquí, la Sara Crin i la Rosie, que són 2 persones que les he anat trobant en funció de que he anat punxant per llocs o programant llocs, i no sabia, i són de Mataró també. Hi ha una escena molt xula i som poc conscients de que hi és moltes vegades. La primera edició del Vermutec ha reunit un públic molt variat de totes les edats i que ha complert i inclús sobrepassat les expectatives dels organitzadors. Sempre es pensa música electrònica potser més de nit, d'un grup de gent molt un target molt concret, però com podem veure hi ha famílies, si ho fas al migdia està obert a tothom. Si no és molt xumba-xumba, acompanya, no?,
rotllo aquest de del vermut. Va traspassant aquestes fronteres. La música electrònica en general fa moltíssims anys ja que existeix i clar, es dona el fet de que persones que potser quan tenien 15 anys escoltant aquest tipus de música, com potser en sala que està punjant ara, doncs amb 40 i escaig o 50 segueixen escoltant. Llavors, clar, ja són persones que han fet famílies, que tenen altres vides i també això ho obre. El que tampoc ha faltat ha estat el vermut, de beure i de menjar. El futur del bàsquet maresmenc està en bones mans, si més no, això és el que es desprèn del Campionat de Catalunya que ha organitzat la Federació Catalana de Bàsquet aquest cap de setmana a Mataró, amb bons resultats per jugadors i equips de la comarca del Maresme. Oriol Debat, bon vespre. Què tal, Cesc? Així és. Primer de tot, un Palau Mora amb 2.000 persones veient bàsquet del millor de Catalunya en aquesta edat mini i la Unió Esportiva Mataró que ha arribat a la final tant en la categoria femenina mini com en la masculina i en totes dues ha caigut davant del Futbol Club Barcelona. Bàsquet i futur són les dues paraules per definir el cap de setmana que s'ha viscut al Palau Josep Mora. Entre el 8 i el 9 de juny s'han celebrat els Campionats de Catalunya, que a part de deixar infinitat de vencedors, ha servit com a precedent dels Campionats d'Espanya, que són a quatre passes. El Mora ha acollit les Final Four de la categoria mini masculí i femení. En ambdues finals s'han creuat el Barça amb la Unió Esportiva Mataró, però cap equip unionista ha pogut aixecar el guardó. Tot i les derrotes, a l'accedir a la final, els va atorgar el bitllet als Campionats d'Espanya. Aquesta final masculina es va poder gaudir per les televisions locals i la xarxa més. Ho hem maquillat una mica sent valents i tirant de tres i hem ficat alguns, però estan un pas per davant. Tot i així pensem que podríem competir-nos millor, durant l'any ens hem competit millor, llavors estem emprenyats però molt satisfets, molt satisfets amb el treball dels nanos. Arribem dos a la final. Llavors, si arribes contra el Barça vol dir que moltes de les coses que han fet durant l'any són excel·lents i estic superagraït a aquests nanos. Van ser els grocs qui van prendre la batuta del partit als primers compassos, encara que de mica en mica els blaugranes van anar capgirant el resultat amb jugadors com Lucas Jasikevicius, fill de l'entrenador de bàsquet Sara Jasikevicius, o Robi Bounje Bounje, fill de l'exjugador d'NBA Ruben Bounje Bounje. El nivell del Barça jo el trobo espectacular. Vale? És que, a més, clar, el creixement dels jugadors encara serà més bèstia perquè tots tenen uns gens molt, molt bons per a practicar l'esport. Hi ha molts fills d'exjugadors, molta gent que tenen un físic espectacular. El 97-69 és el que marcava el lluminós al final del partit. Un duel on van prevaldre els valors d'unió, companyerisme i respecte. També cap de setmana d'èxits, en aquest cas, pel futsal Mataró. Sí, el futbol sala formatiu, en aquest cas, que ha aconseguit 3 campionats de Catalunya, 2 de femenins, en categoria juvenil i cadet, i un de masculí, en aquest cas juvenil. Aquest cap de setmana s'ha disputat la final de la Copa Catalunya Juvenil Femení al pavelló Nou Congost de Manresa. La final ha comptat amb la presència del futsal Marlex Mataró, que s'ha enfrontat al Club Natació Caldes i ha acabat guanyant 3-1. Partit molt disputat entre tots dos. El conjunt mataroní ha controlat la possessió de la pilota, mentre que les del Vallès Oriental tenien arribades que generaven molt de perill. Tot i això, les de Passarrius han marxat 1-0 al descans amb gol de Maria Sorribas. A l'inici de la segona, repetia Sorribas amb el 2-0 i als instants finals, quan el Caldes ja estava abocat a l'atac, a porteria buida les mataronines han aprofitat per fer el tercer i en l'últim segon del partit, Marina Ríos ha marcat el gol de l'honor pel Club Natació Caldes. El valoro molt positivament, ja que és una recompensa a la gran temporada que hem fet. La Lliga se'ns ha escapat en els últims partits, però com a mínim la Copa l'hem lluitat fins al final i crec que ens ho mereixem perquè l'esforç de l'equip ha estat espectacular. En la categoria juvenil, però en aquest cas masculí, el futsal gestoria Lluís Mataró també s'ha proclamat campió després de superar per 2-3 el 5 Martorell Club Sala. En les primeres arribades del Mataró han fet el primer per part de Gerard García. Abans del descans, el futsal ha fet el segon. El primer gol del Martorell ha arribat a la segona. Bernat Pastor ha trencat el partit amb el 3-1. És una victòria que, bueno, l'hem treballat molt. Jo crec que merescuda per al partit d'avui.
i no sé, estic molt feliç, molt feliç. No, és difícil expressar perquè tota la gent que ens ha vingut a buscar, a veure, tots els dies, a l'entreno, als partits, i els meus companys, que són una meravella de persones i de jugadors, i com el meu últim partit, aquesta temporada amb ells és un goig. Finalment, en categoria cadet, el futsal Cartonajes Pans Mataró ha superat per 1-3 el Sant Vicenç dels Horts amb 2 gols de la Internacional en categories inferiors de la selecció espanyola, Kenny Hernández. I pas a pas hem anat aconseguint cada partit fins a arribar aquí. Tot i no ser el nostre millor partit, ens mereixíem guanyar per la temporada que hem fet i per tot l'esforç. I ara passem a parlar de natació artística per edats, de la victòria del Club Natació Granollers, perquè va guanyar a Mataró. Sí, aquest campionat de Catalunya de rutines lliures, on el Granollers és qui va acumular en les diverses proves més primeres posicions i, per tant, qui es van portar el premi per davant de 2 equips també fortíssims, el Calípolis, i la tercera posició pel Sabadell. En solo lliure femení en categoria júnior, això sí, el Centre de Natació Mataró s'ha penjat l'hora en rutina lliure, s'ha imposat en aquest sentit el Calípolis per 43 punts i també ha tingut l'or en el solo tècnic femení júnior, tercer lloc en el duo lliure mixt a la vi i també or en la rutina acrobàtica lliure categoria sènior. Isabel Schwang, una de les destacades, més enllà de tota la base cada dia que creix més, i on el Centre de Natació Mataró també destaca el goig de tenir durant un cap de setmana el complex Joan Serra planíssim mirant natació artística, i es vol que la disciplina també s'acosti mica en mica al nivell de la natació i el waterpolo de l'entitat. I aleshores hi ha una part d'elements que és una part obligatòria i una part artística. Llavors hi ha uns jutges que són 5 i que es valoren. Llavors, de les 5 puntuacions de cada banda, la puntuació més alta i la més baixa es destrien i a partir d'aquí hi ha un barem. Per nosaltres és un repte molt important perquè és una piscina descoberta, que a més té una, és molt emblemàtica perquè estem al costat del mar, i aleshores doncs, bueno, a nivell diguem-ne de Centre de Natació és molt important perquè també ens donem a conèixer, tot i que el Centre de Natació Mataró ja es coneix, però en la secció de natació artística no es coneix tant com la secció de natació de waterpolo, que ens coneix tot Catalunya perquè ja som més punters. Dues proves, per tant, de la capacitat que té Mataró no només de fer el seu propi esport, sinó d'acollir-ne d'altres també. Espectacular aquest cap de setmana amb el tema del bàsquet i la natació artística. Realment, 2.000 persones al Mora, més de 1.000 o 2.000 si comptem la rotació en 17 hores de competició al complex Joan Serra, increïble. Fins demà, Oriol. Que vagi molt bé. L'arxiu d'avui ens porta l'any 1990 cap al Masnou i en el context d'un homenatge que es volia fer en forma, de forma física, ara explicarem en quin format, a un polític que havia mort feia tot just un any. Pep Andreu. Doncs sí, anem al Masnou a l'any 90 perquè en aquell moment, el mes de juny, es coneixia que l'artista mataroní Manuel Cossacs, l'escultor, estava treballant en el monument que es dedicaria al polític Ramon Trias Fargas. Ramon Trias Fargas havia mort a la plaça Ducata del Masnou l'any 89, mentre feia un míting, va tenir un atac de cor i va morir això, fent un míting al Masnou. L'agrupació local de Convergència i Unió, perquè Trias Fargas era un dels homes forts de Convergència i Unió, de fet havia estat diputat, senador, conseller, doncs va demanar a l'Ajuntament poder ubicar un monument recordant la figura de Trias Fargas en aquesta plaça, la plaça Ducata. L'Ajuntament ho va autoritzar, el monument però es va sufragar per subscripció popular
i es va encarregar el, com dèiem, escultor, l'artista mataroní Manuel Cusachs. I a la notícia d'avui el que fem és veure com està avançant aquest treball i sobretot l'artista explicant en què consistia el monument. Ell destacava dos elements. D'una banda, el bust de Ramon Trias Fargas. De fet, Manuel Cusachs era un expert, un especialista en bustos, i després que en a la base del monument hi hauria una frase de les que havia immortalitzat el polític Ramon Trias Fargas. La frase és aquesta: Catalunya és històricament democràtica. Sense llibertat en tots els camps, ni Catalunya ni la democràcia no són possibles. La notícia ve a tomb, a més, va bé que la donem ara, perquè fa pocs dies el ple de l'Ajuntament del Masnou precisament va aprovar un prec o una moció de Junts per tal que aquest monument, que ja fa anys que està instal·lat, doncs se li faci un rentat de cara, per entendre'ns, i es reubiqui, perquè ara mateix queda en aquesta plaça Ducata, queda un pèl amagat. Per tant, lliguem una cosa amb l'altra. Això, evidentment, no s'explica a la notícia perquè la notícia és de fa 34 anys. L'escultor mataroní Manuel Cusachs és l'artista que està realitzant un monument en record a Ramon Trias Fargas i que s'instal·larà a la plaça Ducata del Masnou. En aquesta plaça, el 22 d'octubre de l'any passat, va morir el polític català Ramon Trias Fargas. La plaça Ducata del Masnou, on va morir Ramon Trias Fargas mentre feia un míting el 22 d'octubre de l'any passat, ubicarà un monument en record d'aquest polític català. La Comissió de Govern de l'Ajuntament del Masnou, formada íntegrament per membres de Convergència i Unió, va autoritzar el 26 d'octubre de 1989 la col·locació d'aquest monument recordatori del polític desaparegut. El Comitè Executiu Local de Convergència va procedir llavors a encarregar la confecció de projectes i entre diferents estudis presentats va ser escollit el de l'escultor mataroní Manuel Cusachs per considerar-se que és el que expressa millor els sentiments i personalitat de Trias Fargas. La idea central d'aquest monument va ser precisament el cap, o sigui, centrar tota la idea del monument en la seva cara, l'expressivitat de la seva cara, i com un marc que envolta aquest retrat consisteix en 6 blocs de pedra treballats, 4 dels quals estan perfectament acabats amb unes columnes i 2, que són els que ens cimbellen el monument, estan intencionadament com si fossin inacabats, una mica simbolitzant la trajectòria política i moderna de Catalunya, en el qual el senyor Trias Fargas en va ser un element actiu. El monument, un monòlit en pedra de Montjuïc, que ja està en fase de construcció, constarà, a més del retrat en bronze de Ramon Trias, d'una inscripció d'una frase del mateix polític relativa a Catalunya. El monòlit serà col·locat a la part dreta de la plaça on un infart va acabar amb la vida de Ramon Trias Fargas. La inauguració del monument està prevista pel 22 d'octubre d'aquest any, dia de l'aniversari de la mort de Ramon Trias. La presentació del projecte, que s'ha fet aquest matí al Masnou, ha anat a càrrec de l'alcalde de la població, Josep Assuara, l'escultor Manuel Cusachs i el president de la Comissió per Homenatge a Trias Fargas, Manuel Martínez. Aquesta, com comentaves, és la notícia de la fa 34 anys, que té molta vinculació arxiu i actualitat. Exacte, arxiu i actualitat. Arxiu perquè és de fa 34 anys, com dèiem, quan ja es donava a conèixer el projecte i es veia en avançat estat doncs, com estava aquesta obra d'homenatge a Ramon Trias Fargas. I després perquè, clar, fa 4 dies, com aquell qui diu, el ple del Masnou aprovava que 34 anys després calia dignificar aquest monument perquè no està ara justament el millor dels estats, per entendre'ns. Pep, fins demà. Vinga, fins demà. Abans de passar a la tertúlia esportiva, fem un cap d'ull dels titulars avui. €57 milions és el valor econòmic de l'aixís comissat a Cabrera de Mar. Aquesta informació la que ha tingut accés a TV Mataró també confirma on tenien els bidons de combustible i les llanxes per fugir. L'Escola d'Educació Especial d'Arbós queda aïllada perquè no compta amb parada del Metrobús ni tampoc amb un accés adaptat als vianants. Així ho lamenta el comunicat de la comunitat educativa del centre. El
el PSC torna a guanyar unes eleccions a les urnes de Mataró i, de fet, ja en porta 8 de consecutives. Aquest cop ho fa dins el marc de les europees. I el futur del bàsquet maresmenc està en bones mans. Èxit en el campionat de Catalunya de la Federació Catalana de Bàsquet. Ja saben que per a més informació la poden trobar a tvmataró.cat i també a les xarxes socials cercant TV Mataró. Pel que fa a Mataró Ràdio, a través de l'informatiu matí, demà a les 8 puntuals amb Laia Sant Miquel, i a partir de 8:45, demà Pep Andreu entrevista Santi Carreras, el periodista i escriptor que ha fet Muts i a la Gàbia, el llibre que explica l'atracament al robatori a la Caixa Laietana. I tornem d'aquí uns instants.